Benvingudes i benvinguts a la clau de la nostra història. Fins fa ben poc, i en alguns encara es manté, els manuals escolars d'història ens deien que la decadència era el període històric que comença amb l'edat moderna, el segle XVI, fins a la renaixença catalana del segle XIX. De fet, el terme no deixa de ser un invent, entre cometes, dels renaixentistes, perquè si existia una renaixença, era obvi que veníem de segles d'obscuritat, de segles de decadència. La historiografia de l'època va establir, doncs, una particular visió dels segles anteriors com una llarga etapa d'estancament material i social que inicia la seva recuperació a finals del segle XVIII amb el moviment renaixentista. Hem hagut de conviure, doncs, amb una historiografia oficial que ens ha acostumat a una visió negativa de la història de la nació catalana que enfonsaria les seves arrels en aquell 1333, lo mal any, primer, passant pel 1348, l'entrada de la Pesta Negra a Europa pel port de Barcelona, la fallida de la banca privada i la sala al Call de Barcelona el 1391, continuant el segle XV amb la fi de la Casa Comtal de Barcelona i el pacte traïció de Casp el 1412 per introduir un llinatge suposadament castellà a la corona catalana. Després, la Guerra Civil Catalana de 1462-72, la caiguda de Constantinople i el llançament, el tancament de la Ruta de la Seda i la posterior descoberta castellana d'Amèrica. La decadència comercial, la decadència cultural, la decadència econòmica, la decadència demogràfica, la Guerra dels Segadors i la decadència política, el segle XVIII amb la derrota de 1714 i la decadència social. Sempre la mateixa paraula ressonant de manera constant, decadència. És particularment sospitós l'interès a subratllar la decadència de la societat catalana d'abans de 1714 per poder afirmar tot seguit que el progrés i la modernitat arribà a l'entrada dels Borbons. Una entrada, cal recordar-ho, a sang i foc, amb la repressió i consegüent exili massiu de la classe dirigent, l'espoli dels seus béns, dominis, títols i honors, la repressió ferotge que comportà socarrar ciutats senceres, abolir les Corts, la Diputació del General, Consell de Cent i totes les institucions de govern local. La victòria borbònica que va imposar el cadastre i els decrets de nova planta que destruïen 700 anys de constitucionalisme i dret públic. Tot això a canvi d'imposar la compra de càrrecs i instaurar un règim militar de corrupció generalitzada que va destruir un sistema polític que s'havia avançat al més modern d'Europa, l'anglosaxó. A mesura, però, que anem examinant documents, ens apareix una realitat completament diferent que brilla fins i tot en el període més complicat de la nostra història. L'examen de les fonts que ens han arribat ens descriuen una realitat social catalana de gran desenvolupament que, mercès al treball del nostre convidat d'avui, podem contrastar amb la historiografia oficial. Tenim el plaer de donar la benvinguda al programa al senyor Albert García Espuche. Moltes gràcies per ser aquí. El senyor Albert García Espuche és historiador. Fa més de 30 anys que estudia la Barcelona dels segles XIV a XVIII. Ha publicat magnífiques obres sobre aquest tema. En tenim unes quantes aquí damunt la taula, entre les quals destaca La ciutat del Born, Economia i vida quotidiana a Barcelona, obra per la qual va rebre el Premi Nacional de Cultura. És l'impulsor i primer director del Born Centre Cultural i ha rebut diverses vegades el Premi Ciutat de Barcelona. Entre els seus llibres en podem destacar alguns, per exemple, Espai i societat a la Barcelona preindustrial, L'inventario, una novel·la històrica sobre el període de la Guerra dels Segadors, i alguns altres, com Barcelona entre dues guerres, economia i vida quotidiana, una reconstrucció d'aquest període de la història de Catalunya a través d'actes notarials. Un siglo decisivo, Barcelona i Catalunya 1550-1640. Avui, a la clau de la nostra història, parlarem, doncs, d'una Catalunya potser desconeguda, la que va des del final de la Guerra de Secessió, el 1652, fins al final d'una altra guerra, la de Successió, el 1714. I ho farem també, com sempre, amb en Víctor Cucurull, assessor històric del programa i director de la Fundació Societat i Cultura. Víctor, un període que sempre s'ha caracteritzat per dir que era un període fosc, un període de decadència, però que veiem a través d'aquests treballs i de tots aquests llibres que tenim per aquí que la cosa no va ben bé així. Cert, cert. I és molt important justament que puguem comptar amb aquests 30 anys extraordinaris de recerca que ha fet l'Albert García Espuche, que a part d'historiador també és arquitecte, amb la qual cosa... No tothom pot ser perfecte. Amb la qual cosa jo crec que aporta una visió molt, molt,
molt exacte, no?, amb tot el que ell ha anat esbrinant a base de llegir muntanyes de documentació i examinar aquest espai, la transformació d'aquest espai, sobretot l'espai urbà, que és on es produeixen les grans transformacions, història moderna de la humanitat i fins i tot en l'antiga, les metròpolis i tal. Però diguem-ne que lo interessant seria poder posar una mica de llum en un d'aquests períodes concrets, que és el que va des d'aquest final de la Guerra de Secessió, el 1652, fins i durant, diguéssim, tot aquest període convuls, complicat, difícil, perquè entrem en escenaris bèl·lics, diguem-ne, que ja no són, podríem dir-ne, projectes nacionals, sinó que quedes immers en una dinàmica internacional en la qual, doncs, tu ets una part del gran tauler del joc d'escacs, una part important, jo ho entenc, però que, clar, ja no tot depèn de tu, per dir-ho d'alguna forma, i en aquest sentit, doncs, és complicada, és una etapa difícil. Tanmateix, contra la versió, diguem-ne, oficial que se'ns havia presentat fins ara, de societat decadent, pobra, estàtica, en fi, que no portava res de nou, que no es movia, tot això, hi ha indicis més que suficients com per poder dir això no anava per aquí, sinó que tenim una manera de fer, potser diferent de com s'havia fet durant l'edat mitjana, d'entendre quin era el país o quines eren les prioritats, podríem dir-ne, en aquest cas sempre, evidentment, de les classes dominants, però que afecten el conjunt de la societat i que generen, doncs, un model i generen una història. Una història que ens explica l'Albert Garcias Puigser i que m'agradaria que avui aquí, precisament, ens la pogués desgranar, ens la pogués aclarir fins on sigui possible en aquests minuts que tenim. Sí, és el que hem dit abans, que per poder renéixer, o si vols renéixer, primer t'has de morir. I si no, no hi ha renaixement. Aleshores, clar, s'havia exagerat d'una manera enorme aquesta decadència mortal del país, com si un país, en aquest cas Catalunya, s'hagués pogut estalviar 3 segles d'història, que ningú es pot estalviar, afortunadament, cap segle d'història, i Catalunya tampoc. Aleshores, tampoc és per anar ara a la visió contrària de dir que era un període absolutament fantàstic, senzillament era un període normal. És a dir, Barcelona i Catalunya, doncs Barcelona era com era Gènova, o com era Venècia, o qualsevol, o València, qualsevol ciutat més o menys equivalent a la Mediterrània, i en un període en el qual, malgrat totes les dificultats comentades, més aviat es pot dir que era una etapa d'una certa prosperitat econòmica, d'una visió de futur i amb possibilitats de futur prou evidents, no? Aquesta seria, diguem, la visió general del període. Hem de tenir en compte que vindríem d'una etapa anterior, la segona meitat del XVI, primera meitat del segle XVII, en la qual, des del meu punt de vista, es van posar les bases, diguem, materials i territorials i econòmiques perquè el país estigués molt ben travat i resistís el que va resistir. Per exemple, l'esmentada guerra de secessió dels segadors o la encara més terrible guerra de successió. Aquesta etapa anterior el que va fer és crear una cosa que ara és tan òbvia que potser no l'apreciem prou, que és aquesta manera de funcionar l'economia, el país, la societat, el territori català, que es basa en una capital que evidentment és la que té aquest abast internacional, diguem així, que és la capdavantera del país, però que va, una capital que va acompanyada d'una xarxa, d'un sistema, per ser més precisos, de ciutats, la majoria dels quals es queda situat o queden situades aquestes ciutats a menys de 50 quilòmetres de la capital, i que estaven, i encara ho estan una mica, especialitzades en diferents camps de l'economia, i tot això funciona com una sola cosa, com una sola unitat. Això es posa totalment de manifest i funciona de manera claríssima ja a partir de la segona meitat del XVI. La repercussió primera és que si tu tens un desastre a la capital, la qual després de la guerra de successió s'enderroca el 17%, per ser precisos, del teixit urbà, i per tant se'n van a Norris les corresponents 17% parts de moltes coses, d'indústria, etc. Si tu fas aquesta desgràcia en una ciutat, si tot està basat en aquesta ciutat, molt malament. Si tens els ous distribuïts en diferents paners, és a dir, si el relleu de Barcelona i la indústria està descentralitzada a Vilanova, a Igualada, a Manresa, a Vic, etc.,
l'impacte és molt menor, evidentment, no? I va ser una de les coses que es pot constatar dels efectes o de la manera de superar la guerra de successió. Això és molt interessant perquè, clar, jo m'imagino que al final d'aquell setge hi devia haver, per part de les potències, diguem-ne, que van ser guanyadores, la idea de dir: aquí hem acabat amb una nació que ens feia nosa, o en fi, el que sigui, no? I es troben amb tot el contrari, és a dir, amb una Barcelona que sí, que s'havia buidat, que s'havia pràcticament consumit en aquest setge de 14 mesos i tal, però l'activitat de la qual s'ha escampat per tot el país. Llavors, podríem dir que d'alguna manera aquest fet és un antecedent del que vindrà després, és a dir, d'aquesta revolució industrial que veurem el 19, o d'aquesta revolució mercantil, o no sé com n'hauríem de dir, manufacturera del segle XVIII. Clar, això, hi veus un lligam, diguem-ne, entre aquest... Home, lligam sempre hi haurà, per força. Home, jo crec que una de les coses que canvia respecte de la baixa edat mitjana o a l'edat moderna és que el país és clarament, diguem, emprenedor, per dir-ho així, i passa a basar-se en les forces pròpies del territori. Diríem, si volem fer una caricatura, que passem de voler portar un vaixell a Alexandria, un gran vaixell a Alexandria, per fer negoci, per portar des d'allà, enviar draps i portar pebre, per exemple, a un funcionament molt més basat en el propi territori, que evidentment no descura la relació internacional ni molt menys, però que es basa en una producció molt repartida en el territori i es basa també en un consum intern fet a aquest territori. Aquesta manera de fer suposa, des del meu punt de vista, un canvi essencial que jo crec que prepara el país ja no només per una superació relativament ràpida, perquè superar ràpidament el 1914 era impossible, però que al cap de 30 o 40 anys ho permet amb més facilitat que si el país hagués funcionat d'una altra manera, i que també prepara per un país que aprofita millor les seves forces i pot encarar el futur amb més capacitats. Jo, no? Que diríem ara un país sostenible? Sostenible és una paraula que... Que ara s'utilitza molt. Sí, que s'utilitza molt, que m'agrada molt, perquè em sembla que la primera vegada que es va utilitzar, almenys en una exposició, vas tenir la sort de comissariar-la al CCB, es deia la ciutat sostenible. Si no anem a aquesta versió més, diguem, ecològica de la paraula, sí, absolutament cert, en el sentit que depens molt menys o menys, cosa que portat fins al final evidentment és impossible, però depens menys d'altres coses. Per exemple, en el model, diguem, baix medieval, clar, les teves capacitats militars eren fonamentals, perquè si no, clar, el teu gran vaixell que anava a Alexandria, si primer no havies obert mercats i si no tenies la capacitat de defensar-lo, aquest vaixell, doncs estaves força, força perdut. Mm. En canvi, el país, des d'aquest punt de vista, diguem, de l'acció bèl·lica, passa a ser un país defensiu. Només cal veure com es defensa la pròpia gent, els sastres i els sabaters es defensen el 1914, i passa a ser un país que és pràcticament exclusivament mercantil, comercial, que ja ho era abans, eh? Però que s'hi juga tot a aquesta carta, i no a una carta entre cometes imperial, de conquesta, diguem-ho així, i que s'ho juga en bona part en el territori. Aquest, diguem-ne, el poder afirmar això, diguéssim, té unes bases, evidentment, de recerca. Hi ha una part de la teva feina importantíssima que es fa en els arxius, diguem-ne, notarials, que a mi em sembla això una innovació, diguem-ne, buscar aquest tipus de document per poder analitzar exactament quina és la vida real d'una època, d'un període, d'una ciutat, d'una classe social, d'un carrer, fins i tot, no? Però també m'ha cridat l'atenció molt que en els teus treballs fas èmfasi en coses petites, objectes petits. Per exemple, doncs, parles molt del tabac, parles de les pipes, per exemple, que arribaven o en fi, que es comercialitzaven, doncs, entre Holanda i Barcelona i tal. Tot aquests intríngulis, diguem això, una microhistòria, podríem dir. Com hi has arribat fins aquí? Clar, jo sempre he defensat que al costat de la dita aquesta habitual
de que els arbres no t'impedeixin de veure el bosc, hauries de sumar la dita complementària de, per entendre el bosc, has de conèixer tots els arbres. Dit d'una manera, per recuperar-lo de l'ecologia, si estàs estudiant un sistema ecològic amazònic i trobes un pingüí en el teu estudi, és que no estàs estudiant un sistema ecològic amazònic. És que, per tant, canvia una mica el teu enfocament i pensa que t'estaves equivocant. Jo crec que si tu trobes a la Barcelona decadent, entre cometes, o falsament decadent, si vols ser més precisos, i trobes un teixidor d'allí que toca el violí, un pescador que té a casa un arpa, tres guitarres i no sé què, una altra persona humil que té a casa una raqueta de jugar al tennis, que no es deia tennis però que era igual, etc, etc, etc. Si vas trobant aquestes coses, potser que a partir d'un moment et preguntis seriosament si allò era una societat tan decadent. O sigui, efectivament, si importes baldufes d'Alemanya, que dius, bueno, no sembla un producte de primera necessitat, o rellotges de sol de butxaca, que tampoc sembla un producte de primera necessitat, un dels quals, per exemple, va sortir a les excavacions del jaciment del Bor. Clar, si sumes tot això, tots aquests petits detalls, potser que canvies d'idea. És a dir, tu no pots trobar coses de detall, passar pàgina i dir, bueno, això no acaba d'encaixar, però anem al gruix. Recordo un historiador molt apreciat del país i que li tenim molt carinyo, que no direm el nom, que explicava un creixement a Vic i deia, és curiós perquè en aquesta etapa de decadència es van fer moltes cases, van venir molts mestres de cases de més enllà dels Pirineus a fer cases. Escolta, a veure, si els mestres de cases de més enllà del Pirineu no venien a fer cases per fer bombolla immobiliària. O sigui, venien a fer cases perquè algú les demanava. Per tant, si tu trobes una cosa d'aquestes i de més detall, com la baldufa o el rellotge de sol, l'has d'explicar. Aquest és el... Per explicar això, efectivament, una font, per no dir la més important o la més interessant, és la font o les fonts notarials, perquè ja no és com els notaris que podem pensar ara, que vas a fer coses relativament concretes i especials, sinó que es feia tot, des de apuntar o deixar constància de que havies pagat les obres que s'havien de fer de manteniment cada any a les cases, i el fuster deia, he fet això, i el que pagava deia, t'ho he pagat, etc., fins a una transacció d'una saca de llana que comprava un a un altre, fins, evidentment, als capítols matrimonials, el testament, els inventaris post-mortem, tot. Va sortint pràcticament tot. Diguem que si suméssim els notaris al mossèn i les confessions del mossèn fossin públiques, aleshores definitivament ja ho sabríem pràcticament tot. No? Sense notaris, sense les fonts notarials, que són extraordinàries en el cas de Catalunya i molt extraordinàries en el cas de Barcelona, no sabríem absolutament res, o quasi res, o no ens hauríem fixat en la importància, per exemple, que va tenir el joc al país, a Barcelona en concret, en aquests segles XVI i XVII. No sabríem pràcticament res, de fet no s'havia dit pràcticament res o res sobre el Carnestoltes de Barcelona, que era el més conegut a Europa en aquells segles, sense les fonts notarials i altres, però les fonts notarials serien molt importants. Clar, amb altres fonts, molt útils per moltes coses, faltaria més, però potser tendeixes a anar més per la capa superior de la societat o per els grans fets històrics, militars, polítics, etc., però no pel tabac. I el tabac, si tenim ben clar que, com ara un mòbil que és un element de vida quotidiana o és un element econòmic, tots considerem que les dues coses, el tabac igual. El tabac es demostra a través d'aquestes fonts, sobretot, que tenia una gran importància, perquè a les drogueries es venien 80 tipus de tabacs diferents, doncs el tabac tampoc no s'aixequen tots els catalans un dimecres 7 de juny de 1600 i diuen, ostres, tenim tots unes ganes de fumar extraordinàries. No, hi ha un procés mercantil en el qual resulta més fàcil portar tabac, el tabac es porta, evidentment la gent s'hi va apuntant ràpidament i acaba sent al mateix temps un costum social i al mateix temps un element econòmic de primera importància. Tampoc això, sense
sense les fonts notarials seria molt visible, sense altres també. Els bisbes, per exemple, ens han proporcionat, gràcies a una certa capacitat de voler reprimir-ho pràcticament tot, doncs ens han ofert també una quantitat de fonts. Per exemple, el tabac el van haver de prohibir fins i tot els clergues quan feien missa. Per tant, fumaven. Sí, devien fer tabac de pols, imagino, traient el de llonces. Però sí, també aquestes fonts són útils. Però sí que és veritat que les fonts notarials són fonamentals i es basen en la massivitat. Clar. I aquestes fonts són les que vas fer servir per fer aquest llibre Inventario? Sí. Que és com una mena de novel·la? Sí, és un... De fet, és quasi una broma sobre la novel·la històrica, perquè es diu, crec que en el pròleg, si no recordo malament, que és una novel·la històrica en la qual absolutament tot és veritat. Fins i tot quan el Francesc Lentiscle, el notari protagonista, diguem, de la història aquesta, que era el notari més important de la Barcelona del període, mira el que té al seu voltant, clar, és producte d'haver realitzat l'inventari post-mortem de Lentiscle, en el qual surten tots i cada un, tots els objectes de la seva casa. Uh-huh. I així seguidament, tot és... Per tant, era una broma sobre la novel·la històrica, que almenys alguns historiadors, potser els més pesats com jo, ens poden arribar a posar una mica nerviosos, perquè diguem que la seva fidelitat obsessiva a la certesa històrica no és el que més compta. Compta més la creació literària, la manera d'explicar, etc. Però sí, era realment una... En cert sentit, era una novel·la o un assaig, el que es vulgui, i estava basat en la documentació notarial de Lentiscle i d'altres notaris. Sí, sí. Quan el 2001 es fa la descoberta d'aquestes ruïnes de la ciutat de Barcelona del 1700, què passa? És l'ocasió per demostrar tot allò que tu ja havies intuït, o aquí comença realment un treball extraordinari, inèdit i singular, diguem-ne, de confrontació entre la realitat, podríem dir, l'arqueològica i la realitat documental? Clar, passen les dues coses, perquè jo això ho vaig veure per primera vegada des de fora, perquè pràcticament no sabia en quin grau s'estava excavant, i vaig veure des de fora del jaciment, a través dels forats, vaig veure el recomptal, vaig dir, home, el recomptal ja sabíem tots que existia, però veure'l allà a la ciutat era la primera vegada. I amb altres coses, jo recordo que quan estava a mig excavar, jo tenia ja una idea claríssima de què hi hauria a cada una de les cases, qui vivia, qui feia, etc., que després vaig augmentar molt, però ja tenia una certa idea. I recordo, deia, quan estava a mig excavar, que situat encara a la part que estava per excavar, els arqueòlegs que excavaven els vaig dir, mira, aquí sota, encara no l'heu excavat, es trobava la taverna dels fadrins, que la portava un tal Gabriel Colomer. Clar, es pensaven, potser encara s'ho pensen, pensaven que havia passat per el bar i m'havia col·locat tres o quatre, diguem, cervells. Barreges, no? O barreges, que no prenc alcohol, però potser van pensar això. Vull dir que hi havia molt coneixement acumulat, però que en els anys següents, abans de tenir relació, diguem, oficial o remunerada, diguem, amb el jaciment, des del dia següent vaig començar, amb una certa obsessió també s'ha de dir, a treballar la qüestió, perquè permetia anar molt enllà en un tros relativament concret, però prou ampli de la ciutat, prou variat per explicar moltes coses, i sobretot que seria després, com ha estat, un amplificador d'això, perquè, escolta, les nostres tesis doctorals i fins i tot tots aquests llibres, els llegeixen molt poca gent, en termes, diguem, del que es veu, el que se sent per una ràdio o es veu per una televisió, és molt poca gent, i en canvi el salt, diguem, de difusió que pot tenir una cosa com aquestes amb un amplificador increïblement fantàstic com és el Born, doncs és molt gran. Per tant, era obligat, per dir-ho així, deixar-se una mica la pell en l'estudi d'això, perquè hi anava la transmissió de tota aquesta informació que ja es tenia, més l'acumulació de nova informació sobre el jaciment, sobre la resta de la ciutat. Quants objectes trobeu en el jaciment aquest, al Born? Doncs es van trobar alguns milers. Clar, passa una cosa amb els jaciments.
que, diguem, el clavicèmbal no es troba. I els diguem, tapissos de Flandes que hi havia en una casa que valien més que la pròpia casa, tampoc es troben. Els jaciments tendeixen a donar una idea una mica, diguem, com endarrerida en el temps del que hi ha. La societat era precisament prou avançada i prou no decadent, per seguir amb el tema, com per tenir tapissos de Flandes i tenir clavicèmbals. Però clar, el jaciment dona el que dona. La documentació notarial, en un període com aquest, aporta infinitament més que l'excavació arqueològica. L'excavació arqueològica, ho dic amb més respecte que ningú, però aporta el que pot aportar, no se li pot demanar. No se li pot demanar, per exemple, que t'expliqui què hi havia a la segona planta, a la primera i a les golfes, cosa que no veus. Tampoc se li pot demanar gaire que t'expliqui que en allò que veus hi havia la drogueria on es venia més tabac de tot Catalunya. És que no t'ho pot dir el treball arqueològic. En canvi, en aquest període, amb centenars de milers, sembla que en total vaig aplicar 1,5 milions de documents notarials, que és que al final t'ho pots explicar. No diré tot, perquè seria una exageració, però pots explicar una quantitat de coses enormes sobre la gent que vivia, el que feia, quan va fer testament, a qui li va deixar, qui es va casar, etc. I sobre la pròpia casa, perquè allà, pel plantat en un edifici d'aquells, que només veus un metre de la primera planta, pots dir els objectes que hi havia a cada una de les habitacions de la segona planta. Clar, és impressionant. No li pots demanar a l'arqueologia perquè no li pots demanar. Seria absurd. Sí, sí. Hem arribat, sap greu, però hem esgotat ja els minuts que tenim de programa. De totes maneres, animar, evidentment, els nostres telespectadors, qualsevol dels llibres d'Albert García Espucha, li poden servir per ampliar aquesta petita dosi que hem tingut d'aquests segles que en deien de decadència. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Espucha, per estar amb nosaltres, i al Víctor Cucurull. Hem parlat del Carnaval. Els tòpics ens diuen que el caràcter català és seriós, poc amant de la gresca, més aviat sonso, insults. La frase d'aquesta setmana és, doncs, dedicada als tòpics, i és de Miquel Parets, un assaonador que va escriure sobre el Carnestoltes de 1653 i que, entre altres coses, deia: té aquesta terra una cosa que en matèria de fer festes i bullícies mai es coneixen treballs, que tothom treu forces de flaquesa. La setmana que ve potser recordareu aquesta frase, una frase publicitària. Dames, aún existen caballeros, yo Floyd. La setmana que ve, a la clau de la nostra història, la immensa figura de Joan Baptista Cendrós, empresari, activista i catalanista. La història no és res més que tornar a començar permanentment. Fins la setmana que ve.